saps? Com cada setmana volem ensenyar-vos la part menys visible del teatre, les hores i hores d'assaig que s'amaguen darrere de cada obra. Aquest cop hem anat a veure els assajos d'Amor i Humors, que s'estrenarà al festival dissabte 3 de desembre al Canal, un treball en què Bel Folk s'endinsa en la vida de William Shakespeare i Miguel de Cervantes. De la mà de Pep Planas oferirà un concert dialogat i amanit de música antiga que repassarà els clàssics d'aquests dos referents de la literatura universal. A veure, el que vingui a veure això veurà un concert de nivell, de música del segle XVII, veurà un recital d'alguns textos de l'obra de Shakespeare i de Cervantes, una mica, sense posar-nos estupendos, però una mica de conferència sobre la seva vida i obra, anàlisi, no ens posarem profuns, però sí que tenim com ganes de donar informació sobre els dos, sobre ells dos, perquè la gent se'n vagi a casa amb la sensació de conèixer-los una mica més. I també hi ha representació teatral, o sigui, també hi ha algunes escenes que són representades teatralment. Tot això, jo no he vist mai un espectacle que combini totes aquestes coses, per tant ens estem inventant una mica un llenguatge que juga amb totes aquestes coses. Un llenguatge que hi posarà en veu el mateix Abel Folk i Pep Planas, acompanyats dels músics Felipe Sánchez, Javier Aguirre, Mico Icajeimo i la cantant Maria Altadill, que interpretaran una banda sonora a ritme dels grans èxits de la música clàssica. Tot el que apareixerà són instruments de música antiga. No? Hi ha guitarres barroques, hi ha vihueles, hi ha viola de gamba, hi ha instruments antics, que són molt bonics, estèticament són preciosos i a més tenen un so molt, molt entranyable, molt particular, que és molt bonic. Una altra cosa important en la funció és, el títol ja és una pista de per on aniran els trets. Jo em trobo sovint amb gent que diu, ostres, Shakespeare, Cervantes, no, jo, ostres, això és alta cultura, això és... M'agradaria treure del cap de la gent aquesta idea, no? Eren autors, en el seu moment, eren autors d'entreteniment. Ells escrivien per la majoria de la gent i la gent s'ho passava bé veient aquestes coses. Per tant, la gent tenia l'orella entrenada, tenia capacitat de comprensió d'aquests textos que ara l'hem anat perdent. But the sufferer see change into something great and strange. Segons el director, el més difícil d'aquesta obra és que l'espectador se senti confortable. Per això cal renovar, diu, i reinterpretar costums, tradicions i fins i tot sons que val la pena mantenir i transmetre al públic. L'obra s'estrenarà en el festival i després farà temporada al Teatre Romea de Barcelona.